reportatge del 20è Campionat d'Escravel Escolar de Castelldefels, tot un clàssic dins del panorama dels països catalans de l'escravel escolar. No sé com dir-t'ho, no tinc per tu un jardí tot ple de... No sé com dir-t'ho, no tinc per tu un jardí tot ple de roses, ara el sol viu. No hi ha molts dies que també sóc aquí si tu vols, i és ara el moment, vens o no. No tinc per tu un jardí tot ple de... Bueno, que animats que estan aquests nois. Com va això? Bé? Molt bé. Com funciona això, bé? Sí, Estàs trist? No. Aquí jugant? De tot esportivitat, eh? Encara que perdre no agrada, oi? Perdre no agrada, no? Perdre no agrada. Perdre no agrada. No gaire. Segur que t'agradaria, però de què et serviria? Que tot plegat són 4 dies. Amb productes que algunes altres cases comercials els han donat. Vinga, anem a viure ara, que podem. Centres i us donaran les bosses amb el granat. No tinc per tu un jardí tot ple de roses, ara el sol